Del Barça, de tota la vida. Recordo Archibald, va venir amb una melena rosa, ostres, rematava de cap perfecte. Que ganamos, a tope, yo del Barça de siempre, que pierde, sufro mucho. Yo soy del Barça, pero a tope. Des que vaig néixer, els pares em van fer sòcia i sempre que puc vaig al camp. Vull dir, el Barça per mi és com si diguéssim la meva passió. Jo soc del Barça perquè m'agrada el Neymar i cada cap de setmana que veig el Barça pateixo. En aquella època entrenava Terry Venables i portaven una samarreta meva de color groc, aquí amb una franja blaugrana i l'escut en petit. Va ser la primera samarreta que jo vaig tenir al Barça. L'esport, un partit, després encara recordo contra l'Estrella Roja de Belgrado jugant en Kubala. Jo sóc del Barça i m'agrada molt en Valdés i tinc una firma d'en Valdés i sóc porter. De tota la vida, del Barça, des de petita, amb el meu pare, anant al Camp Nou, inclús el meu home quan el vaig conèixer, que era del Madrid, del Barça, els nens de petits, amb la samarreta, amb l'equipació, 100% del Barça de tota la vida. Recordo el Dream Team, el gol de Koeman, Koeman, Puyal narrant-ho per la ràdio. Som socis, som aficionats, ens agrada molt el futbol i sempre volem que guanyi el Barça. M'agraden el Messi i Neymar perquè fa molts gols. Tuve la suerte, cuando estuve a saber que una convocatoria que hicieron el primer equipo, le faltaban jugadores para hacer una serie de partidos, y me llamaron a mí, y aquella temporada estuve jugando un partido con Maradona, Schuster, Carrasco... Recordo un dia, fins i tot, que vam anar a veure amb el meu tiet un Barça-Sevilla que ens van guanyar per 2-4. El domingo no, el domingo quiero que gane el Llagostera, porque es el equipo de mi pueblo y es el equipo de Costa Brava. Aquesta setmana tinc una estranya sensació, i és que vull que perdi el Barça, perquè juga contra el Llagostera. No, però el diumenge jo vaig amb el Llagostera, perquè és l'equip del meu cor. Que guanyi el Llagostera aquest cap de setmana. Jo el diumenge vaig amb el Llagostera. Ni Barça ni res. On estigui el Llagostera, que es treguin els altres equips. Aquesta setmana, no sé, noto diferent, sento alguna diferent i vull que perdi el Barça. El diumenge vull que guanyi el Llagostera al camp de Palamós. Este fin de semana quiero que pierda el Barça, porque juega con el Llagostera, que a día de hoy es el equipo que llevo aquí dentro. Diumenge amb el Llagostera, ja saps, blaugrana amb les ratllats horitzontals, Més original, més autèntic, més de proximitat. A Palamós, Llagostera, que perdi el Barça. ¿Vale? No, el domingo yo quiero que gane el Barça. Venga, repetimos ya está, Llagostera.